per descomptat a totes i cada una de les colles que sempre tenen detallets amb aquesta televisió, amb els que treballen. I en pantalla ja els Macoquis, una colla creada l'any 1994. 27 components. Diuen que el carnaval els passa factura i per això aquest any estan vestit d'avis. És la primera colla dels independents. Guixos aquests avis, cachondos i simpàtics els Macoquis. El manteniment de carrossa és molt bon, no sé si hem agafat el detall les càmeres. És un cavall de taronja, a veure si podem agafar. Perquè aquí el tinc amb mi, el tinc amb mi. Perdona, cada any és més guapa. Ai, gràcies. A veure, vine. Perquè anem a ensenyar el detall, eh? És que el detall d'aquesta colla no està aquí al davant, no està aquí al davant. Està a, quan gira. Ell fa el tom, ell fa el tom, ell fa el tom. Fem 20 anys, però estem com sempre. A tope. Me n'alegro. Gràcies. I tu guapíssima com sempre. Gràcies, guapa. Carinyo. Bon carnaval, és el carnaval de Sitges, sentit de l'humor. No pot faltar per descomptat. I ja veuen, que alguns es despullen, s'animen. Tinc un altre avi per aquí. Trobo que aquests avis, déu-n'hi-do, els marxosos, eh? Que som? Crec que sí. Ai, senyor, els avis dels Macoquis. És un altre clàssic del carnaval de Sitges, en aquest cas del grup independent del 94. Són molts anys desfilant a la rua sitgetana. Algun avi que s'ha quedat per aquí darrere